Una de les grans aficions del salvatà Jordi Rofes és el futbol. En Jordi, de fet, és davanter al Nàstic Genuine, l'equip del gimnàstic de Tarragona per a nens i nenes amb discapacitat intel·lectual. És company d'equip amb dos salvatans més, en Didac Bosques i en Miguel Ruiz. L'altra predilecció d'en Jordi és la bateria. Es passa hores assajant a l'escola de música amb el seu professor, l'Eric. Una de les seves cançons preferides és aquesta, l'Uptown Funk, de Bruno Mars. Aquest vídeo, precisament, l'ha fet classificar-se entre els 10 millors concursants del primer torneig virtual de la Liga Genuine. La competició, aturada des del març de l'any passat per la pandèmia, s'ha reformulat per convertir-se en un concurs de talents telemàtic on els joves dels 36 equips nacionals que integren la Liga Genuine han anat publicant vídeos mostrant els seus millors dots artístics i s'han sotmès a votació. L'actuació del Jordi ha estat una de les que més ha captivat el públic. Va tocar bateria, estic de festa. No paro. Bueno, estic content, estic bé, perquè vaig votar tothom, tota la gent, i estic content, però ara estic content de votar, estic content, però ara estic bé. Un orgull també per la família d'en Jordi, que al marge del concurs agraeixen l'oportunitat que brinda la Liga amb les persones que tenen discapacitat intel·lectual i els valors que promouen, on per sobre de tot prevalen les actituds d'esportivitat. Lo important és que ell ha disfrutat, he vist la mà de gent que se l'estima i l'important és el que està fent la Lliga Genuine, que aquell que no sàpiga el que és, vull dir, no podríem parlar i explicar i tot això, però és important que tothom pogués veure un partit d'aquesta canalla, com juguen i el que no donen importància al guanyar o perdre. La competició virtual s'emetrà en directe des de la pàgina web de la Liga i comptarà amb nombroses activitats durant tot el cap de setmana, entre espectacles musicals, entrenaments virtuals i moltes altres sorpreses. L'acte estrella serà la final de la competició, on s'escolliran les 3 millors actuacions. En Jordi serà l'únic representant de tota Catalunya.